Bé, tenim el secretari general per contestar preguntes d'altra mena que van arribar al nostre xat. Jordi Nadal pregunta: quina afectació té l'estat d'alarma i les diverses fases que anem assolint a les eleccions a rector o rectora? I una altra que diu: quan es preveuen aquestes eleccions? Bueno, les incidències de l'estat d'alarma a les eleccions han estat clares i evidents, no? Com sabeu, el Real Decret de 14 de març d'aquest any 2020, el que va fer, a més de declarar l'estat d'alarma, va ser acordar la suspensió dels plaços administratius. Clar, amb aquesta suspensió dels plaços administratius, automàticament suposava, en aquest cas, per al que ens afecta a nosaltres directament sobre aquesta pregunta, va ser la suspensió de les eleccions. Llavors, doncs clar, aquí el que passa és que hi havia una qüestió complexa, i és que aquest decret de 14 de març del 2020 el que feia era vincular a l'estat d'alarma amb la suspensió dels plaços administratius. I pensàvem que els plaços administratius no s'aixecarien fins que l'estat d'alarma s'aixequés igualment. I no ha estat així. No ha estat així perquè en un decret, un real decret nou, en aquest cas del 22 de maig d'aquest any del 2020, el que va fer va ser aixecar els plaços administratius. És a dir, mantenia l'estat d'alarma, però s'aixecaven els plaços administratius. Aquest aixecament dels plaços administratius suposava o suposa que es pot tornar a posar el procediment, el procés electoral per a l'elecció de rector o rectora novament en marxa. De manera que properament, pròximament, la setmana vinent en concret, convocarem un Consell de Govern extraordinari on debatirem la proposta elaborada per la Junta Electoral, la proposta de calendari electoral elaborada per la Junta Electoral i se sotmetrà a discussió i a votació del Consell de Govern amb unes noves dates per a la celebració de les eleccions. La següent pregunta és sobre el fet de que l'equip de govern entrarà en funcions, de fet, d'aquí a pocs dies, el dia 6. De quina manera pensa enfocar l'equip aquesta situació d'excepcionalitat? Com es respectarà el dret de la participació de la comunitat universitària en les diferents decisions que caldrà prendre mentre duri aquest procés d'excepcionalitat? Efectivament, l'equip de govern entrarà en funcions a partir del dia demà, del dia 6 de juny, i s'obre un període diferent en aquest cas. O sigui, l'equip de govern continua exercint les seves funcions, però en aquest cas no, en funcions, i valga la redundància, no? Llavors, doncs, l'equip de govern estarà en funcions fins que no hi hagi noves eleccions i el nou equip prengui possessió dels càrrecs, en aquest cas el rector o rectora que surti elegit del procés electoral. Com es respectaran les sensibilitats, en aquest cas, pel que fa referència a la pregunta del col·lectiu de la comunitat universitària? Bueno, l'òrgan màxim de govern de la universitat és el Consell de Govern, on estan representats tots els estaments, els estudiants, els sindicats, el professorat, etc. No? Llavors, doncs, diguem que les inquietuds, les demandes, les preguntes o les qüestions que puguin sortir, lo normal és vehicular-les mitjançant els seus representants al Consell de Govern i vehicular-les al Consell i presentar-les en allà i discutir-les en allà. Vull dir, o sigui, el que vull dir amb això és que tots els col·lectius de la universitat estan representats en el Consell i que totes les qüestions que puguin sortir, les inquietuds, les necessitats, les preguntes, les queixes, les demandes, es poden vehicular perfectament i sense cap problema de la mateixa manera que s'ha fet fins ara. I l'última pregunta, fa David Jiménez, i tot i que a mi em sembla que ha donat resposta, la plantejo igualment. ¿Se prevé el levantamiento próximo de la suspensión de los procesos administrativos de la UAB?
Sí, efectivament. Com hem dit abans, els processos administratius estan aixecats des del dia 1 de juny. El dia 1 va ser festa per nosaltres, llavors des del dia 2 comencen a transcórrer els processos administratius en total normalitat i a reiniciar, diguem, el còmput dels plaços i de les coses que teníem pendents relatives a contractació, relatives a procediments, en aquest cas, i en relació a les primeres preguntes, en relació al procediment electoral, etcètera, etcètera, etcètera. De manera que tornem poc a poc, però tornem administrativament, tornem a la normalitat. Doncs això és tot. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostès.